Bon dia a tothom. Molt il·lustre senyor cap de govern d'Andorra, senyor rector de la Universitat d'Andorra, autoritats, distingits professors i professores, apreciats estudiants i honorables convidats i assistents. És un honor immens per a mi ser part d'aquest acte tan emblemàtic, inaugurant el curs acadèmic 23-24 i celebrant la graduació de la promoció 2023. Avui és un dia excepcionalment especial per a mi, principalment per dues raons significatives. La primera, evidentment, radica en el fet que és un honor immens tenir l'oportunitat de pronunciar la lliçó inaugural d'aquest curs i estic profundament agraïda a la Universitat d'Andorra que m'ha atorgat aquest privilegi distingit. La segona raó que converteix aquest dia en una jornada tan singular és que serà la primera ocasió en què realitzaré un discurs completament en català. Em produeix una il·lusió especial, ja que sent gallega, entenc la importància de valorar la nostra cultura i les nostres arrels i no he volgut deixar passar l'oportunitat de manifestar-ho en aquest esdeveniment tan rellevant per a tots nosaltres. De totes maneres, vull demanar-vos disculpes anticipades per si en algun moment interrompo la melodia d'aquesta llengua tan rica amb errors que puguin provenir de les altres llengües que domino. Avui ens reunim no només per donar la benvinguda a un nou curs acadèmic, sinó també per reconèixer els esforços i els èxits dels nostres estudiants que han arribat al final del seu viatge acadèmic. És un moment de reflexió i de celebració, un moment per mirar enrere i valorar el camí reconegut i també per mirar endavant amb esperança i ambició. La Universitat d'Andorra ha estat, és i serà un far de coneixement, innovació i excel·lència educativa, amb la que és un plaer col·laborar. És el lloc on vosaltres, les ments joves i brillants, es reuneixen per aprendre, explorar i desenvolupar les activitats i els coneixements necessaris per construir un futur millor per a tots nosaltres. Vosaltres sereu els líders, els innovadors i els creadors del demà. Durant aquest curs acadèmic vaig tenir el privilegi d'exercir com a docent en un dels programes de la Universitat d'Andorra, el postgrau en protecció de dades i seguretat de la informació, codirigit per a la Universitat Pompeu Fabra, que és casa meva. Recordo un dia en què vaig venir a impartir una classe relacionada amb Big Data i intel·ligència artificial i tenia alguns minuts lliures abans de classe, així que vaig anar a un petit menjador pels estudiants. Estava sola i vaig tenir temps de llegir els cartells que estaven penjats a les parets i vaig quedar fascinada. No hi havia només informació sobre esdeveniments o recursos pels estudiants, sinó molta informació sobre els objectius de desenvolupament sostenible. Es notava un clar esforç per alfabetitzar els estudiants sobre aquests objectius i pot ser per animar-los a perseguir-ne algun en el seu futur professional. També em va cridar l'atenció l'abundància d'informació vinculada al benestar de la salut mental. Aquest detall realment em va commoure, perquè encara que soc enginyera i doctora en informàtica, faig la meva recerca en l'àmbit de la salut mental. Des de fa més de 15 anys em dedico a la recerca en ciències de la computació aplicades a diferents necessitats socials. La meva tesi doctoral es basava en la definició de nous models matemàtics per optimitzar l'energia consumida per grans motors de cerca com Google o Yahoo. En col·laboració amb la Universitat de Glasgow i el Centre Nacional de Recerca d'Itàlia vam aconseguir models que podien reduir fins a un 60% l'energia consumida en aquests centres de dades. Pocs anys després vaig començar a interessar-me més per la intel·ligència artificial aplicada a la salut i vaig descobrir un àmbit d'estudi que m'apassiona i que m'ha proporcionat grans satisfaccions tant a nivell professional com personal. Però abans d'explicar-vos en profunditat la meva recerca, permetiu-me que viatgi més de 60 anys enrere en el temps, on encara que no us cregueu, ja es parlava d'intel·ligència artificial. L'expressió intel·ligència artificial va ser instaurada formalment en el 1956 per l'informàtic John McCarthy durant la conferència de Dartmouth per descriure la ciència i la enginyeria de fer màquines intel·ligents.
però ja s'havia estat treballant en això durant els 5 anys anteriors, en els quals s'havien proposat moltes definicions diferents que en cap cas havien aconseguit ser acceptades totalment per la comunitat investigadora. Ja en 1950, el matemàtic, lògic i criptòfag britànic Alan Turing, sovint anomenat el pare de la informàtica moderna i un precursor clau de la intel·ligència artificial, va proposar el test de Turing. Aquest test va ser dissenyat per determinar si una màquina pot exhibir comportament intel·ligent equivalent o indistinguible de la intel·ligència humana. Segons el test de Turing, si un humà interactua amb un ordinador i no pot distingir si està interactuant amb una màquina o amb un altre humà, llavors la màquina passa el test, demostrant així intel·ligència artificial. El llegat de Turing perdura i la seva feina continua sent una inspiració per als científics de la computació i els investigadors en intel·ligència artificial de tot el món. La seva visió i les seves idees han estat fonamentals per al desenvolupament de la intel·ligència artificial i la informàtica moderna. Tornem a l'actualitat. Encara avui es discuteix si fins i tot ChatGPT passa o no el test de Turing. Ha evolucionat tant la IA en tot aquest temps? La veritat és que la major evolució dels algoritmes d'intel·ligència artificial ha ocorregut en els últims anys, coincidit amb l'accés massiu a dispositius digitals que ha produït una acceleració explosiva en la generació de dades i recolzada per una sofisticació del hardware que permet el processament de dades amb una eficiència impensable a mitjans del segle passat. Avui dia som testimonis de l'impacte immediat de la intel·ligència artificial en diversos àmbits. La IA ha revolucionat la manera en què en diagnostiquen una malaltia, com trien quina sèrie veure o a qui seguir a les xarxes socials. Però la gran revolució pel que fa a la IA ha ocorregut al novembre del 2022, quan va arribar ChatGPT. Aquesta eina intel·ligent va aconseguir 1 milió d'usuaris en tan sols 5 dies després del seu llançament, augmentant a 100 milions d'usuaris actius per a gener de 2023. Aquest augment representa un increïble increment de 9.900% en 60 dies, establint un rècord com la plataforma amb el creixement més vertiginós de la història. ChatGPT ha aconseguit que fem ús de manera proactiva de la intel·ligència artificial i que ens interessi el seu funcionament, i és que no tenim cap altra alternativa, perquè la intel·ligència artificial tindrà un profund impacte en l'ocupació. El Fòrum Econòmic Mundial estima que per el 2025 85 milions de llocs de treball podrien desaparèixer. L'OCDE calcula que fins al 46% corren risc d'automatització, especialment els rutinaris repetitius, generant incertesa sobre el futur laboral de qui els desenvolupa. Però jo estic aquí per defensar el costat bo de la intel·ligència artificial i sé que obrirà noves oportunitats. Àmbits com la ciència de dades i la programació de sistemes d'intel·ligència artificial sorgiran com a noves generadors de feina. El Fòrum Econòmic Mundial prediu la creació de 97 milions de llocs de treball a causa de la transformació digital. Recordeu, desapareixeran 85 milions i es crearan 97 milions. El balanç és positiu. No obstant això, la revolució de la IA ens presenta un repte sense precedents perquè els perfils de les persones que es queden sense feina no encaixaran en la nova demanda. Com sempre, l'educació és l'eina més potent per adaptar-se als canvis que generen progrés. Així que les universitats hem d'assumir la responsabilitat d'adaptar-nos a les noves necessitats educatives, actualitzant els programes oferts per fer front a una demanda laboral per a la qual encara no estem preparats i per permetre reinventar-se a persones que puguin quedar sense feina. Això no significa que ara hem de llançar només programes tecnològics com enginyeries o ciències de dades, que també, però hem de dotar a la resta de programes de competències tecnològiques que molt probablement seran necessàries en l'àmbit laboral. M'adreço ara als futurs estudiants. L'important no és fer una carrera tecnològica, sinó formar-se en tecnologia independentment de la carrera escollida. Probablement la intel·ligència artificial no us reemplaçarà, ho farà algú que sàpiga com fer-la servir.
Us he esmentat uns dels reptes que ens planteja la intel·ligència artificial, adaptar-nos a la nova demanda laboral, però m'agradaria esmentar també un altre repte al qual la intel·ligència artificial ens fa afrontar, i és que els sistemes intel·ligents no siguin nocius per a l'ésser humà. De ben segur que heu vist als mitjans de comunicació casos d'algoritmes que discriminen a minories, algoritmes de selecció de personal que només contracten homes o algoritmes de reconeixement d'imatge que només funcionen bé en persones de pell blanca. Per no parlar d'algoritmes que manipulen la nostra manera d'actuar o que controlen la nostra activitat sense respectar la nostra privacitat. M'agradaria deixar clar que la culpa no és de la intel·ligència artificial, sinó de qui la dissenya. És a dir, els algoritmes no són culpables, sinó les persones. La intel·ligència artificial, com moltes eines, pot ser utilitzada per al bé o per al mal, depenent del que decideixi l'equip que la implementa. Una branca en auge de la intel·ligència artificial és l'aprenentatge automàtic, conegut per seu terme en anglès machine learning. És una tècnica molt utilitzada avui dia per fer anàlisis predictiu, per exemple, per detectar si una taca de pell és un melanoma o és benigna. Com funcionen aquests sistemes? Tenen una fase d'entrenament, on, en l'exemple de la detecció de càncer de pell, al sistema se li mostren imatges de melanomes i imatges de taques benignes. Després de veure un conjunt ampli d'imatges d'ambdós tipus, l'algoritme extreu les característiques comunes a cada classe, que permeten diferenciar-la de l'altra classe. Quin és el problema? Que si aquestes exemples no són de bona qualitat, tampoc ho serà el funcionament de l'algoritme. Per exemple, si estem desenvolupant un algoritme que decideixi a qui donar una prestació social, hem de mostrar exemples de candidats anteriors als quals sí se les ha donat una prestació social i exemples de candidats als quals no se les ha atorgat aquest benefici. Habitualment, aquestes dates són històriques i això pot portar a un problema. Per exemple, si per diferents motius històricament en una ciutat no hi havia immigració, és possible que l'algoritme entengui que una persona immigrant no ha de ser una candidata a rebre la prestació, perquè no ha vist casos anteriors de persones immigrants a les quals sí se les hagi donat la prestació. En aquest cas, hem de preguntar-nos si les dades que utilitzem per entrenar l'algoritme són representatives de com és avui dia la societat. La bona notícia és que existeixen diferents tècniques i eines que ens poden ajudar a mitigar aquests biaixos. Però una cosa important, que de ben segur que ja heu notat, és que l'algoritme no és el que produeix el biaix, sinó que perpetua biaixos que ja estan presents en la nostra societat o que són resultat d'una mala selecció de dades per a l'entrenament. Una recomanació per mitigar el biaix dels algoritmes en aquests casos és seleccionar dades de qualitat, una cosa que es pot potenciar mitjançant la creació d'equips diversos i amb experts en el cas d'ús de l'algoritme, que siguin capaços de detectar possibles biaixos abans d'entrenar l'algoritme i així prendre les solucions oportunes a temps. Una mesura que, sense dubte, ajudarà a crear sistemes d'intel·ligència artificial que siguin justos, transparents i no discriminatoris. És establir un marc ètic i legal que sigui clar i responsable per al desenvolupament i implementació de l'intel·ligència artificial. L'Europa va marcant el camí amb el disseny de la seva llei d'intel·ligència artificial que servirà d'exemple per molts països. Ja us he començat a mostrar el costat bo de l'intel·ligència artificial que assoleix el seu major esplendor quan s'aplica en l'àmbit de la salut. Des del meu punt de vista, la intel·ligència artificial té un potencial enorme en aquest camp que hem de saber explotar adequadament. Els sistemes de suport al diagnòstic seran una eina indiscutible per millorar la presa de decisions del personal expert i que en cap cas ha de substituir-ho. Abans us explicava un sistema que detectava melanoma i no he escollit aquest exemple per casualitat. En el 2017, la Universitat de Stanford va dissenyar un algoritme entrenat sobre imatges de melanomes i imatges de taques benignes. Aquest sistema va arribar a assolir i fins i tot superar la precisió d'un grup de dermatòlegs en predir càncer de pell a través d'imatges. Tenim múltiples aplicacions d'intel·ligència artificial que milloren la precisió en intervencions quirúrgiques o fins i tot sistemes que durant la pandèmia van ajudar a descartar tractaments no efectius i així accelerar la recerca de vacunes. Aquesta és la intel·ligència artificial que volem desenvolupar
i la que jo personalment intento també desenvolupar. Des de fa més de 6 anys lidero un projecte en el que apliquem intel·ligència artificial i analítica de dades per ajudar a persones amb problemes de salut mental a les xarxes socials. Es tracta del projecte STOP, de Suicide Prevention in Social Platforms, en el qual ja col·laboren més de 9 institucions a nivell internacional. És un projecte completament multidisciplinari, en el qual científiques i científics de dades col·laborem amb psicòlegs i psiquiatres entrenant models d'intel·ligència artificial que ens ajudin a extreure patrons comuns a persones amb mediació suïcida, depressió i trastorns de la conducta alimentària en les xarxes socials. Mitjançant l'anàlisi de text, imatge i la seva activitat, i amb la saviesa d'experts en psicologia i psiquiatria, formem algoritmes per distingir entre usuaris sin risc de patir algun d'aquests problemes i usuaris sans o de control. Tot això es fa de manera totalment anònima per garantir la privacitat dels usuaris. Un cop el sistema ha classificat usuaris d'alt risc, analitzem quines característiques demogràfiques i d'activitat tenen en comú la majoria d'ells per extreure un perfil. Per exemple, els usuaris amb depressió a les xarxes socials solen ser dones de menys de 29 anys que esmenten problemes econòmics, problemes de parella, abús de certes substàncies, etc. També n'obtenim perfils per a persones amb mediació suïcida i persones amb trastorns de la conducta alimentària. Finalment, què fem amb això? Llancem campanyes dirigides a usuaris totalment anònims que coincideixen amb aquests perfils. Aquestes campanyes inclouen números d'ajuda que poden oferir suport emocional 24 hores de manera gratuïta. La primera campanya va augmentar en un 60% el nombre de trucades des de les xarxes socials al telèfon de prevenció del suïcidi. Estem a punt de llançar ja la tercera campanya, on a més dels telèfons d'ajuda mostrarem també un número de xat per respondre a les necessitats de les generacions més joves. Podem afirmar que aquest projecte és un exemple del que anomenem intel·ligència artificial for good, per al benestar de les persones. Definitivament, la tecnologia i en particular la intel·ligència artificial tenen el poder de transformar positivament qualsevol àmbit. Només cal formar-se, envoltar-se d'experts i posar-hi molta motivació. Aprofiteu aquest any acadèmic que comença avui i que us brinda noves oportunitats per a l'aprenentatge per descobrir també el poder de la tecnologia, sigui en l'àmbit que sigui. És una oportunitat per enriquir-vos tant intel·lectualment com personalment, per construir projectes d'impacte i per contribuir al progrés de la nostra societat. Als estudiants que avui comenceu aquesta nova etapa, us animo a que exploreu, que pregunteu, que descobriu, que aprofiteu cada moment d'aquesta experiència única, que busqueu el coneixement amb passió i amb dedicació i que contribuïu a les vostres idees i la vostra feina al desenvolupament de la comunitat acadèmica de la nostra societat. Als que avui celebreu la vostra graduació, us felicito de tot cor. Heu demostrat dedicació, compromís i una forta voluntat per superar els reptes que us han presentat. Esteu preparats per afrontar el món amb els coneixements i les habilitats que heu adquirit i estic segura que fareu grans aportacions en els vostres respectius camps. Finalment, vull subratllar que l'aprenentatge és un procés perenne. La vida ens ofereix un camí ininterromput de descobriment i evolució. Us encoratjo a seguir enriquir-vos i a tenir presents aquests 3 pilars fonamentals. Manteniu-vos al dia i assimileu les innovacions tecnològiques. Actueu amb un compromís ferm cap al benestar humà, sempre amb l'objectiu de generar un impacte positiu en la societat. Prioritzeu i cuideu la vostra salut mental, així com la dels qui us envolten. Us desitjo el millor. Moltes gràcies.